La línia que les hi presento és emblemàtica pel nostre hospital. Quan es parla de cirurgia maloambulatòria, es pensa ràpidament a l'Hospital de Viladecans. Es pensa ràpidament en nosaltres, perquè, com veuran vostès, realment forma part del nostre hospital. La cirurgia maloambulatòria és un exemple d'innovació tecnològica aconseguida per al redisseny de fluxos de treball en determinats procediments quirúrgics. Ha deixat d'utilitzar-se l'element terapèutic del llit, manté totes les fases del procés amb la qualitat necessària i garanteix la continuïtat assistencial. En els Estats Units això va començar als anys 60 i a Europa ens va arribar als anys 80. En els anys 60 va tenir una gran difusió, sobretot degut al tipus d'assistència mèdica que tenen els Estats Units, mentre que quan va arribar a Europa no va ser de la mateixa manera. Aquí no va tenir el mateix èxit, va ser una cosa molt més difusa. I a Espanya ens va arribar de la mà del nostre hospital l'any 1990. Tenim l'honor de ser els pioners dins d'aquests tipus d'assistència. Com els diem, el 1990 va començar amb el nostre hospital i ja des d'un principi vam veure que era necessari aprofundir, que només es tractava de fer aquest tipus d'assistència, teníem que fer alguna cosa més. I ja en l'any 92 es va fer una enquesta d'ELFI dirigida per la direcció d'aquell moment de l'hospital a totes aquelles persones que es consideraven líders d'opinió en totes les especialitats mèdiques i quirúrgiques que podien realitzar-se MEA. En l'any 96 es va començar a fer ja un anàlisi retrospectiu per veure quins factors influïen en aquells malalts que realment no eren susceptibles de CMA, sinó que precisaven un ingrés. Aquests dos punts van ser l'inici, van ser com punts de llança per començar el que realment és el cos i la gran línia de recerca que comença precisament a l'any 96 i que són les polítiques de qualitat amb la CMA i amb la qual hem comptat, com veuran, amb el recolzament d'entitats molt importants. Totes aquestes línies que veuen aquí baix són tots els projectes associats que hem tingut, 10, a part de premis i d'altres events. Això és una mica el resum del que és aquesta línia i com veuen vostès hem tingut, a part de tots aquests projectes associats, 7 unitats de CMA que treballaven en diferents comunitats autonòmiques, una xarxa de grups amb 10 grups de diferents comunitats també, el recolzament de la International Association Ambulatory Surgery, també de la Societat Espanyola, de l'Agència d'Avaluació i de la SEGAC australiana. Les hipòtesis comuns a totes les línies i a tots els treballs que hem realitzat és que totes les eines que sorgissin d'aquests estudis tenien que garantir-nos una bona assistència, una idoneïtat, una qualitat i una mínima variabilitat en les actuacions que es realitzessin amb la cirurgia maloambulatòria. Si no s'acomplia tot això, lògicament augmentava el risc de la variabilitat, de les complicacions, de la dispersió d'actuacions i, lògicament, els costos i l'efectivitat. Tots els projectes són multidisciplinars, diferents especialitats, inclòs gestió i infermeria, i tots els projectes són també realitzats en diversos centres i moltes vegades en diversos països. Els objectius comuns no els repetirem perquè són els mateixos que hem dit i a part d'això era proporcionar també eines basades en l'evidència que donessin una garantia als professionals que treballaven en la cirurgia maloambulatòria, també fomentar l'intercanvi entre els professionals de diferents centres i diferents línies d'investigació, així com a millorar tots els sistemes de registre d'informació que es produïen dins d'aquesta línia. El primer, els anirem repassant ràpidament tots, el primer projecte que vam veure és aquest de l'enquesta d'ELFI que hem fet als líders d'opinió, en el qual l'únic que es buscava era precisament això, veure què s'estava fent, potenciar a través dels líders d'opinió també aquesta línia ambulatòria i fer doncs, una sèrie d'ítems com podien ser uns principis de definició, suggerir el dimensionament de les unitats, uns criteris anestèsics o uns criteris quirúrgics de selecció. Tot això ara ens ho llegim i ens sembla arcaic lògicament amb l'evolució que hem tingut, però va ser un principi importantíssim. A continuació vam fer aquest anàlisi retrospectiu de 4 anys, de què és el que havia passat, de quins eren els factors que influïen en els ingressos, per veure quins pacients realment tenien que excloure del que consideraven cirurgia maloambulatòria. És un estudi casos control i en el veiem que, per exemple, alguns tipus de cirurgia, com poden ser les proctològiques, pironidals, anestèsies raquídies, quirúrgiques, temps quirúrgics més de 40 minuts, eren factors que sí que influïen. Per contra, l'edat no tenia cap importància.
A partir d'aquí comencem la gran línia important, que és quan ja està la cirurgia major ambulatòria establerta en Europa i tots els països, a través de la seva associació internacional, se n'adonen que hi ha una gran dispersió en totes les actuacions. N'hi ha diferents sistemes sanitaris, diferents sistemes de pagament, diferents incentius, diferents sistemes de codificació, i tot això l'únic que fa és, vull dir, que no tenim un sistema d'informació real ni conseqüent. Llavors es pensa en fer una enquesta, una multienquesta nacional, internacional, i se m'encarrega de fer tota la part que correspon en el nostre país. Tenim que treballar amb 19 comunitats autonòmiques que en aquell moment ja tenen transferida la sanitat, el qual ja ens dificulta moltíssim perquè, vull dir, són dades disperses i realment els sistemes de codificació són molt diferents. Vam treballar una quantitat de dades ingent. Com veuen vostès, vam treballar amb un recull de 71.000 dades. Es van fer 595 preguntes amb una possibilitat de 1.255 respostes. I es va enviar dues enquestes, una cada 6 mesos, als responsables dels hospitals, gerències, direccions. Es va contactar telefònicament per aquelles dades que fossin incorrectes amb responsables de les unitats i després es va comptar amb col·laboradors en totes les comunitats autònomes que van completar les dades. Es van fer dades generals, dades organitzatives, dades d'activitat. Bueno, realment va ser una feina ingent. Vam començar amb tots els catàlegs que existien en aquell moment, tant el catàleg nacional com el catàleg que teníem del Departament de Sanitat i Seguretat de la Generalitat, i vam començar amb un nombre de 713 hospitals que per les seves característiques només 621 podien realitzar cirurgia major ambulatòria i tenien una capacitat de 121.000 llits. Aquestes són algunes de les dades. El document que va sorgir de tot això va ser important, ens ho va reclamar el Ministeri de Sanitat i Consum, i entre d'altres, doncs, per exemple, l'ús que els dèiem, 71.000 dades per tabular, una resposta de 273 hospitals, però que suposaven 78.000 llits, que era un 60% de la totalitat dels llits del país. I els hospitals que van declarar que feien activitat eren més de 120.000, que era molt més del que es pensava que s'estava fent realment en el país. El més freqüent eren les catarates, les anorràfies i les amigdalectomies. L'hospital que ho realitzava més freqüentment era un hospital públic, entre 200 i 400 llits. Els hospitals no tenien potser totes les característiques que ens haguessin agradat. La majoria, un 85%, feien controls postoperatoris, però menys de la meitat tenien uns controls i unes establertes unes línies preoperatòries o de controls anteriors. També la majoria eren unitats de tipus 1, tipus 3. En fi, una quantitat de dades ingents, que no els marejaré donant-los, però que va donar lloc a veure que això, que realment hi havia una gran dispensió, no hi havia cap moviment homogeni en el nostre país ni entre les comunitats autònomes. Llavors la societat espanyola va pensar que era necessari homogenitzar tot això i va encarregar al nostre grup que penséssim a veure què es podia fer al respecte. Llavors nosaltres vam entrar en contacte amb les grans entitats que s'hi dediquen, com pot ser la Joint Commission a través de la FAT, com pot ser la GEAC australiana, que és el sistema que es considera més homogeni i més característic, de més qualitat. I després d'uns períodes de formació vam pensar que tindríem que fer algun manual amb el qual hi haguessin tots aquells estàndards mínims i màxims que es podien fer en aquestes unitats. Llavors es va decidir fer aquest tipus de... L'objectiu, com podem comprovar, és el mateix que ja hem comentat en un principi. I llavors vam fer dos documents. Vam fer el document, que seria el manual d'estàndards, en el qual es definien què eren, com s'havien de fer, amb una sèrie de funcions que anaven des de l'ètica de les organitzacions, a el que era la pròpia organització, a el que eren les estructures, totes aquelles actuacions dirigides al pacient, a les organitzacions i a les estructures en si mateixes, com poden ser els òrgans de govern, els quadres mèdics i d'infermeria. Aquesta guia se complementava amb una altra, amb la qual totes aquelles preguntes que poguessin sorgir d'aquí tenien una resposta i també es guiava aquelles persones que volguessin fer d'avaluadors com ho haurien de fer. El següent pas va ser dir, bueno, però això és vàlid o ens ho estem inventant i és pura teoria. Doncs clar, lògicament ho teníem que validar. I per fer aquesta validació vam recórrer a tots aquests hospitals que sempre han estat participant. En concret vam escollir 7 hospitals de 7 comunitats autonòmiques de diferent capacitat, uns públics, uns altres privats, de gran mida, de petita mida, de diferents característiques, el més dispersos possibles per poder fer una bona validació. I ens van dedicar, van ser aquests 7 hospitals, com poden comprovar, Andalusia, Aragó, Castilla-León, Castilla-La Mancha, Catalunya, el País Basc i les Illes Balears. En ells van validar i van veure tota una sèrie d'ítems que possiblement s'haurien de canviar. Es van fer dues fases, la primera autoavaluació per al propi hospital i una segona fase d'acreditació externa, com realment s'ha de fer. I aquestes són les puntuacions que van tenir l'hospital. Els he de dir que dels 7 hospitals, un va suspendre.
El següent pas va ser el fer aquesta acreditació en el nostre propi hospital. I llavors, amb aquest respecte, estem orgullosos perquè vam aconseguir l'any 2002 el Premi al millor treball de gestió de l'Estat espanyol que otorga la Fundació Mapfre Medicina. No ens vam conformar amb això i vam veure que, a pesar de tot això, hi havia una gran variabilitat en tot el que havíem trobat al fer les acreditacions, variabilitats que a vegades ens anaven entre l'1 i el 100% en el que era la pràctica mèdica. Vam veure també que havia una dispersió d'actuacions, ja no només en la pràctica mèdica, sinó també en l'utilització d'altres tipus de recursos, i que no havia comunicació ni coordinació entre els centres, cadascú anava a la seva. Llavors vam idear que podríem fer algun mecanisme també per solucionar això i ens vam pensar en el que eren les vies clíniques, pensant en això que diem aquí, que les variacions de la pràctica es refereixen a variacions sistemàtiques, no aleatòries, en les tasses ajustades dels procediments clínics en un determinat nivell d'agregació de la població i s'interpreten com una evidència indirecta de problemes amb la qualitat. Llavors, les vies clíniques, això també va ser un repte, perquè, com vostès saben, les vies clíniques habitualment es realitzen en processos crònics, processos que tenen gran variabilitat, processos que són importants pel volum o pel cos. Això ho complíem, però des de sobte no complíem el ser un procés crònic, amb res més agut que una cirurgia ambulatòria. Vam acceptar aquest repte i ens vam proposar de fer aquestes guies. A més, que fossin guies que serveixin per tots els hospitals de nou, que fossin comprensibles, que fossin acceptades, que fossin senzilles d'entendre. Vam escollir aquells procediments que hem vist abans, que eren els que tenien més incidència, el que diem, els més importants pel seu volum o pel seu cost, que van ser la cirurgia de la catarata, l'esmografia i l'amigdalectomia, i aquestes són les vies que vam crear. Aquestes vies van tenir una importantíssima acceptació, inclús en Estats Units, que és el promotor d'aquest tipus d'assistència, ens les van sol·licitar i les vam haver d'anar a presentar. Aquests són els indicadors que sorgeixen d'aquestes vies en els quals el que fem és mesurar les variacions i la implementació d'aquestes. Això és una petita col·laboració que s'ha fet posteriorment amb una de les maratons i que volem d'aquí d'alguna manera fer-lo constar i en el qual s'estudien els factors epidemiològics dels diferents tipus d'anestèsia i la seva incidència en els diferents tipus de cirurgia major ambulatòria. Això és un resum, un petit resum, un quadre resum del que és la producció que ha sorgit d'aquesta línia exclusivament en el nostre hospital. La línia, com veuen vostès, és internacional i té molts centres en diferents comunitats, però és només la que es refereix al nostre hospital. Tenim l'honor d'haver participat en l'organització del Congrés Mundial de Cirurgia Major Ambulatòria i d'haver presentat 7 conferències, algunes internacionals. Això perquè vegin l'àmplia difusió que hem tingut i això l'aplicabilitat, és l'última, l'aplicabilitat que hem tingut primer a nivell del nostre país amb la guia per les recomanacions i desenvolupament, que és el primer document que va sorgir l'any 92, el manual d'estàndards i guia d'acreditació a nivell espanyol, que és el que va sorgir posteriorment, i a l'últim, les vies clíniques que estan promocionades, editades i distribuïdes per la societat internacional com les oficials. No vull acabar sense un agraïment a tots els investigadors que són tan nombrosos com veuen aquí, que han participat amb nosaltres en tota aquesta línia. Moltes gràcies.